Benvinguts sigueu a l'espai que fa de la velocitat la seva dimensió favorita, dels avançaments que apuren fins en el derrímetre la seva filosofia i de la frenada suau i subtil separador perfecte d'un estil que sempre pretén difondre les virtuts dels nostres pilots balears. Fem un warm-up amb els sumaris i quan els semàfors recuperin l'obscuritat, nosaltres li donarem llum en el vostre hobby favorit. És hora de dir ben fort, dali gas! Esperam que dugueu roba antiga perquè avui ens posaran fins a dalt de terra i de pols. Serem a Inca en el circuit 100 emocions on s'ha disputat la darrera prova del balear de motocross. Qualsevol perspectiva que pugueu imaginar va ser enregistrada per les nostres càmeres perquè la crònica que vos hem preparat sigui un viatge magistral en el centre de la terra del motor. Aquesta setmana no faltarà un nou capítol de les dues seccions nascudes enguany i que ja s'han consolidat. A paraula de pilot recordarem les dites que han fet història per part dels millors cracs de les dues i les quatre rodes. I a les cròniques de Carianes seguim repassant les grans fites del rally més dur del planeta. I també coneixerem una nova proposta que s'ha llançat en el mercat automobilístic balear perquè el vostre ventall a l'hora d'escollir una nova muntura sigui ben ampli. Emoció és l'instant que quedarà tatuat per sempre dins la teva memòria. Emoció és un bot que et fa planar pel cel just abans d'aterrar de manera perfecta. Emoció és sobreposar-se a les trampes de la pista, de les gotes de pols i de la abraçada forta del fang. Emoció és derrapar per la traçada calculada. Emocions n'hi ha moltes i quan es reuneixen 100 significa que som a una de les catedrals del motociclisme balear, volant per Inca amb un manillar entre les mans per cercar els reis de la terra en versió dues rodes. Tercera prova de la temporada del regional de motocross que ens durà fins a Inca, una pista que per molt que voltem mai no ens cansarà. El circuit de 100 emocions és un dels més complets d'aquesta modalitat i no deixa de rebre nous convidats que avui descobriran la seva bellesa i complexitat. És que és molt ràpid i té, no té peraltes, tens que apujar-te molt les curves i és això, és molt ràpid, el circuit més ràpid que he anat. Está muy bien este circuito, nunca me he ido aquí a entrenar ni a correr, el primer año que corro y no, me gusta mucho, tiene un poco de todo y bastante zonas rápidas y tal, me gusta mucho. És bastant tècnic, és bastant de bots i és bastant ràpid, està bé, té un poc de tot. Està bé, té molts de trams ràpids, una mica de pedra suelta, haurà que anar molt en seny quan comenci a quedar-se una mica eixut, però és un circuit ràpid i la veritat que és divertit, perquè té moltes mesetes, té puestos ràpids, puestos lentos, és un circuit de bastant de gas. Hi ha tramos bastant ràpids i té dos bots que has d'anar un poc viu, però està bé. A banda de les zones específiques on marcar diferències i dels condicionants climàtics de la forta calor que es viu avui a la capital del Raiguer, cal tenir ben present un altre factor. La catifa avui és més llisa que mai, el manco per començar. Aquest circuit se caracteritza principalment per les curves enllaçades, no és un circuit molt ràpid, però sí que influïa bastant la traçada que facis.
En aquesta carrera en especial s'ha provat una nova cosa que s'ha arreglat amb una nivelladora, la qual ha deixat el terreny bastant pla. No se faran grans apoyos ni grans roderes, sinó que serà un pilotatge més d'argisar i aprendre a deixar córrer la moto i traçar bé, sobretot. Tal com assenyala el vigent campió balear de la màxima categoria, la MX1, la negociació de cada revolt requereix un estudi pormenoritzat que també ha d'incloure l'anàlisi de la pista. Avui s'ha dit que demà i no plou a gust de tothom es fa ben certa. Si està molt rostit i no se marquen roderes serà un poc més complicat, però si està blanc i se pot marcar roderes i traçades bones, quedarà bé. Está un poco seco, el circuito está entre mojado y seco, y entras de unas zonas de seco y te vas a otras zonas de mojado, patina, no patina. Es un poco complicadillo, pero bien. Habrá más espacio, el problema será si donde hay mucho barro pues se hacen unas roderas muy profundas. Pero bueno, en un principio, bien, podremos aprovechar toda la pista. L'organització mira de combatre Sastre Rei, que avui imposa la seva jerarquia sense cap pietat. Pis trencat és sinònim de pols del camí. Sense ell es perdria l'aroma del motocross. Aquestes carreres sempre són complicades perquè mai sap què farà i estem per ahí que estem en l'estiu. I, claro, donar aigua en aquest terreny és complicat. De totes maneres ha anat molt bé, hi ha un pot de pols, però això és motocross, o fan cap pols i així són les coses. Més d'una quarantena de pilots conformen la graella si comptam totes les categories i entre tots cobra força el nom de Joan Miquel Munà, preparat per aconseguir un altre campionat. La seva arma ja està ben esmolada, amb els seus pros i contres. Un pilot d'una KXF 4,5 del 2014 i se caracteritza principalment per té un gran motor, molt equilibrat, molt de pare des de baix i mig règim i un xassis bastant estable. Per curves de 90 graus o petites no se caracteritza, no és molt àgil, però té aquest avantatge que sí que és molt estable en curves ràpides, la qual te facilita i et permet molta seguretat en curves enllaçades i ràpides. Entre els rivals destaca la parròquia eivissenca, que sempre fa l'esforç per comparèixer en el major nombre de proves possibles i que gràcies a la col·laboració dels patrocinadors, que són pilar bàsic del motor illenc, enriqueixen un campionat que així sí mereix el nom de balear. Aquest circuit realment jo per coincidències mai he pogut rodar en aquest circuit, és la primera volta que rodaré, he sentit a parlar molt i l'he rodat a peu. És un circuit bastant ràpid per ells, té una zona de salts, poca de salts enlaçats tipus supercross i té unes bones condicions i el Pep Gelabert s'ho ha treballat, sempre li fica molt d'ànim perquè venguem tots els pilots de les illes i és un bon circuit. A veure si el dia acompanya amb el solet aquest. Aquí detrás està molt bé, perquè quan hi ha tanta calor les forces te baixen i hi ha molt de desgast de hidrates molt ràpid i intentem fer pòdio i que sigui un bon dissabte per tots i de molt de gas. Aquesta expectació que mostra en Daniel torna incertesa quan els hi demanam pel destí que pot tenir el motocross i d'altres modalitats a la Pitiusa del Nord. La Coma roman actiu, però a l'horitzó apareix l'esperança d'un projecte de circuit de gran nivell. Tenim la Coma, és l'únic circuit que tenim allí i gestionant nosaltres pagant per l'entreno, l'arreglant nosaltres i sempre estan en promeses, que a veure si nos fan per motor, que si no, i estem així lluitant sempre. Per ara només tenim el circuit provisional de la Coma, és un únic circuit, i a l'espera que els polítics i els tècnics dels consells donen l'aprovació definitiva al circuit definitiu. Confiem en una solució que sigui beneficiosa per tots i que faci d'Eivissa un escenari solvent i recurrent
per proves amb s'argila com a superfície. Serà una passa més en la difusió del motocross, que enguany s'ha volgut reviscolar amb altres mesures. Una categoria nova que és aficionados perquè estimular un poc aquests lots que no volen córrer i tenen poca competició. Entre aquests nouvinguts de la categoria aficionats trobam un pilot menorquí que bot a bot persegueix un somni, ser un gran pilot. Per ara es troba en període formatiu. Aprendes mejor una 125, creo yo, pero con esto puedes saltar mucho mejor y tal, y como va más suave la moto, mucho mejor. ¡Dale gas! ¡Que viva el gas! Autodesguace Pérez, el lugar donde cualquier recambio para su vehículo es una realidad. Nos encontrará en el polígono de Son Noguera de Llucmajor y en el polígono de Son Castelló junto a Reciclajes Pérez. ¿Running? ¿Trekking? Ya va siendo hora de volver a llamar a las cosas por su nombre. Nuevo Subaru Forester. Auténtico 4x4. Auténtico motor boxer. Auténtica seguridad. Auténticas prestaciones. Autofreno Oliver, concesionario oficial Subaru en Baleares. Con Air Europa viajar entre islas nunca fue tan fácil. 6 frecuencias diarias. Conexiones entre Mallorca, Menorca e Ibiza. Air Europa, más vuelos, más cerca. Desde 19 € por trayecto. Suzuki Vitara. Vive. Pneumàtics Binissalem Euromaster, un equip de professionals al teu servei. Pneumàtics, mecànica general. Renting, servei en carretera 24 hores. Estam a Binissalem, Palma, Inca i Manacor. Pneumàtics Binissalem, el taller de sempre amb el recolzament del líder a Europa. Su coche ya está listo, con navegador con pantalla táctil, asistente de aparcamiento avanzado, alerta de colisión frontal y conectividad para su smartphone. Opel. Me lo quedo yo. Nuevo Opel Corsa, con innovaciones de clase premium. Opel, wir leben Autos. És moment de ses frases immortals, vaticinis, provocacions i sentències plenes de saviesa. Aquestes afirmacions no són gratuïtes perquè són paraula de pilot. Per palmarès, discutir que és el més gran és difícil. Per carisma, també lideraria molts de rànquings. El que queda clar és que el Dottore, tot i romandre encara actiu, ha deixat curses per a l'eternitat i dites memorables. Sempre amb un somriure dibuixat, Valentino Rossi ha comparat moltes vegades la seva relació amb la moto amb la conquesta d'una parella. Aquest tast bé ho demostra. La moto és com una dona, no pots fer-la enfadar, no és un tros de ferro, té ànima perquè una cosa tan bella no pot existir sense ànima. El poeta Valentino Rossi. Paraula de pilot.
Cosir la història de la venda de vehicles a Balears requereix una costura anomenada Isleña de Motores, un dels concessionaris més tradicionals a l'arxipèlag i fundat en el 1981. Des de llavors, 34 anys oferint als seus clients totes les propostes d'una marca històrica, amb un emblema que ningú no pot confondre: Opel. Si vos demaneu per què hem xerrat de cosir, és perquè la fabricació de màquines per fer vestits fou la feina inicial de l'empresa fundada per Adam Opel a mitjans del segle XIX, però els seus hereus sí que s'aferraren a l'explosió de l'automoció per participar en un negoci del qual han estat actor principal en els darrers 100 anys. A les Illes, Opel té un dels seus principals actius de mercat a nivell espanyol. Essent Isleña de Motores, el canal prioritari a l'hora d'adquirir un vehicle de la companyia teutona. Sí que és veritat que Isleña de Motores ja du 34 anys aquí a la ciutat i és veritat que ha tingut una progressió cada vegada més. El seu pes dins la illa és important i sobretot dins el volum de vehicles a la venda també és molt alt. L'expansió ha estat nota predominant durant la trajectòria del concessionari, que va haver d'ampliar objectius i espais per instal·lar-se a la Gran Via Asima. En el darrer quatrienni, el ritme de vendes ha estat capdavanter a tot Espanya i ara sembla que l'optimisme, mica en mica, va augmentant. Les temporades s'estan allargant un poc més, hi ha més contractació a la illa, de fet, més que a la península, i això ens dona un poc més a que el client digui ja és el moment de canviar de cotxe, ja puc tenir un poc més d'estabilitat i a veure si això va un poc més cap a dalt, que està clar que les xifres diuen que sí. Tal vegada el Corsa és el model representatiu, aquell que tota marca té que es vincula a sang i foc dins la memòria del client i del seguidor. L'evolució corsiana serà tractada properament a l'Aligas, però l'exèrcit Opel no acaba aquí. L'Adam, evocant el nom del fundador, mira de ser l'amo de la ciutat, seguint la filosofia urbana que es pretén difondre, i per ara sembla ser un èxit perquè no es despatxen més unitats d'aquest tipus a tot el país que Isleña de Motores. El trobareu juntament amb altres propostes com es Moca en aquest concessionari que supera els 11.000 metres quadrats i que no és només una tenda. El client té totes les passes anteriors i posteriors a la compra disponibles en el seu abast. Actualment, des de no només la venda de vehicle nou o vehicle d'ocasió, sinó també tenim un servei postvenda, un taller molt gran, amb tanta mecànica com enxafa i pintura. Fem moltíssima feina i molt bona feina. Feina que executen 38 treballadors formats i autoritzats per Opel Academy, una certificació de qualitat per saber que la companyia mare no es despreocupa dels productes menuts ni del tractament oferit. Fer un vot fins via Asima o la web són les vies per introduir-vos en el món Opel a Balears. Si voleu, vas de venir aquí, voleu accedir a través de la nostra pàgina web, cap problema ni un, isleñademotores.com, aquí podeu configurar, podeu fer les nostres ofertes, demanar una cita per un comercial o inclús sol·licitar una prova amb un vehicle de demostració. S'aposta per tenir un estoc ampli que elimini les tedioses esperes. Renovar equipaments i apostar pels nous models són les branques principals d'un arbre, el d'Isleña de Motores, que va germinar fa 34 anys i que no vol deixar de créixer i batallar en el dur mercat automobilístic de consum. Aquesta temporada volem ser cronistes històrics de les grans odisees del món del motor, proves mítiques que qualsevol pilot desitja completar almenys una vegada, rutes per paratges infernalment idíl·lics quan es tracta de demostrar sa vàlua amb el volant o el manillar,
I per començar no hi ha millor estrena que el batiat com el rally més dur del planeta, el desert com a circuit gegant, ses dunes, una incògnita que amaga l'autèntic perill i un llac color de rosa com a terra promesa. Dakar és una ubicació que tothom identifica. La competició ja no finalitza a Àfrica, sinó a Amèrica, però els ingredients romanen intactes. Prepareu-vos per molta arena, gotes d'aventura i un oasi de frenètica acció. Les fites més destacades i els pilots que han fet seu l'icònic trofeu desfilaran durant els propers programes. Benvinguts siau a les Cròniques dakarianes. Qualsevol gran història neix d'una petita seqüència en què l'atzar vol fer-se graciós. Si Thierry Sabine hagués tingut en forma el seu sentit de l'orientació, avui no estaríem xerrant des Dakar. Aquest enamorat de les curses més extremes i exòtiques participava en el rally Costa d'Ivori-Costa Blava, quan es va perdre en el desert d'Stenere a bord de la seva Yamaha XT500. Era l'any 1977 i aquest gal va quedar aïllat durant dies en què una sort d'il·luminació el cridà a dissenyar una prova pel desert africà on l'aventura tingués paper estel·lar. Tothom estava convidat a apostar en aquesta partida contra l'orografia africana. Amb un fundacional estil amateur, Thierry Sabine volia, segons les seves paraules, un desafiament per a aquells que parteixen, un somni pels que queden. I varen ser 182 els pioners que en els peus de la Torre Eiffel varen acceptar el repte per iniciar una pàgina mítica del motor. El 26 de desembre de 1978 surten de París i durant 10.000 quilòmetres creuen de nord a sud Àfrica. La destrelada és grossa i molts pequen de novells perquè tan sols 74 muntures creuen la meta de Dakar, a la vorera del llac Rosa. El palmarès l'inauguren els francesos Alain Genestier, que s'imposa la categoria de cotxes amb un Range Rover, i Cyril Neve, el millor motorista amb la seva Yamaha XT500. Quedeu-vos amb aquest darrer nom, perquè Neve inaugurarà amb el pas dels anys la nissaga de multicampions. Fins i tot alguns governaran de manera indiferent damunt 2 o 4 rodes. Així se guanyen el títol de Messier Dakar. Els primers entrenaments entre els novells deixen bons resultats per Pedro Mairata, Francisco Ojeda i Guillem Rosé, mentre d'altres descobreixen per la via rotunda de les caigudes que Inca no han vingut a passejar, lliçons per millorar. Anava bé l'entrenament, més o menys, després la primera manga han sortit guai, el que passa que han caigut, però ja estem molt cansats perquè hi havia molta pols i fa molta calor i això, i hem quedat octaus, més o menys, però és la primera carrera també. Les tandes classificatòries estableixen l'ordre de sortida, però no són innocents en quant a l'estat en què queda la pista. El grip canvia i les rodades poden aparèixer, els forats també. El primer ho havien deixat molt bé, però després les motos grosses, les 4,5 això, fan molta via i fan molt de clots. Tenen molta potència i deixen molt de clots i està molt batxeat. I físic també ha de ser. Tot i no ser professionals, aquesta percepció està ben clara. El desgast físic i més amb la temperatura estigüenca que hi ha serà molt important. A ver, todo el mundo piensa que es meter gas y ya está, pero siempre tienes que hacer bici, correr, natación también, pero yo no hago. Hay otros que sí, pero bueno, mucho físico te hace falta. No es cansen de nedar entre la terra amb molts de pilots veterans integrats a les categories MX3 i MX4. La moto és companya de la qual no es poden separar i és escollida a la recerca de la complicitat màxima. Juan Lladó, que només va ser superat per Pedro Navarro entre les MX4, té clar perquè estima la seva Honda 450. Son las más potentes, pero bueno, para mí me es más cómoda de llevar porque me permiten más fallos a la hora de rectificar y tal, pues tiene más para el motor y puedo jugar un poco más con ella.
Preparat per jugar amb es Manillà i es Gas, arriba des de Formentera a Sier Serra, participant de la categoria MX2 sub-18. Els entrenaments han anat bastant bé. Per ser la primera volta que entrenc aquí, m'ho he passat molt bé. Estava un poc sec, però ha estat divertit. La carrera, al principi he sortit molt malament, he anat remuntant fins que he pogut fer tercer de sub-18 i al final he acabat tercer i molt divertit. Serra forma part del potent planter del nostre arxipèlag i avui es veu ses cares amb un trident que promet molt, com Xisco Ferrà, que es duria la victòria, o Guillem Martí. Cada mànega era una convidada no tancar els ulls en cap moment perquè qualsevol circumstància podia ocórrer. La igualtat era màxima i l'emoció per saber els guanyadors de cada categoria no faltava. El millor aficionat era Juan Manuel Rama, que va demostrar una transformació camaleònica, ja que ve de les speedbikes. A MX3, Joan Antoni Planells no va tenir rival a cap de les dues mànegues i va aconseguir un clar triomf. I encara resten les dues llistes de pilots amb més potencial. A l'avançada de l'especialitat reina tenim els components de MX2, en què l'actual campió José del Barrio i Adrià Costa varen tenir una especial lluita. Més enfora, la resta de rivals havien de patir per acabar entre les posicions nobles. Les caigudes feien mal, i no només en qüestió física. He sortit del darrer, he tingut que remuntar un poc i després ja m'ha costat, però bueno, más o menos. El circuit està difícil, per 1 o 2 temps, pero bueno, ve. Primera manga he caído en la primera vuelta, me han tirado y he ido recuperando y al final he hecho, contando a los sub-18 y todo, éramos 16 y he hecho el 10º. Caure dins el pou, notar com el rival, encara que sigui en sentit metafòric, et trepitja i prendre consciència que el cap de cursa queda a un abisme de distància. Com es pot gestionar això? A 2 i mig, 4 temps és fàcil de conduir, perquè has d'estar un poc bé físicament i tenir un poc de capet i sang freda i mirar no passar els teus límits, que és un fallo te pot sortir ja. Cabreándote mucho, volviéndote loco y mucho gas para intentar pillar a todos los demás. No tienes otra, es que es volverte loco más que nada. Dominar aquesta ansietat i superar la catarsis que provoca una situació límit són algunes de les virtuts que cultiva Joan Miquel Munar, qui tenia molt planificat el que tocava fer. Primer esglaó, lluita contra el crono. Bueno, els entrenaments han anat molt bé, he acabat en primera posició i se tractava de trobar una bona traçada i ho hem aconseguit i un bon post a punt de la moto perquè patina bastant avui. Joan Miquel quasi comparteix nom complet amb un dels seus rivals, que avui s'ha hagut d'adaptar a un panorama novedós. Ha anat millor del que esperàvem perquè he corregut amb una moto que no era meva i una cilindrada més petita, una 250, i corro contra motos de 450 centímetres cúbics. I bueno, molt bé, hi havia un pot de pols i m'he tingut que adaptar a la moto, totes les suspensions i adaptar-me a ella, però bueno, encara així he pogut fer el segon millor temps. Dos monars cara a cara en una graella no massa abundant, però que tindrà l'ingredient que mai no falta en el motocross. La pèrdua en molts de moments d'un dels 5 sentits. Tenir pista lliure torna així objectiu prioritari. Y no ves, llegas a final de recta y no ves y vas orientándote a por aquí, pues por aquí yo creo que entraré. Y bueno, como puedes, es que es como puedes, no tiene otra. La primera manga ha anat molt bé, s'ha complit un poc el que jo volia aconseguir i era fer una bona sortida, degut a que el terreny està bastant sec i si te col·loques darrere qualque pilot, la visió és bastant petita. La primera cursa ens deixa el brillant triomf de Joan Miquel Munar, que manté el nivell campió en aquest inici de 2015. També destaca Dani Juan, tercer després d'un bon duel interinsular. La carrera bé, bueno, he intentat sortir una mica ràpid i bueno, he tingut allí una lluita amb en Toni Torres de Menorca i bueno, al final m'he posat tercer. He anat aguantar una mica de ritme, duent una mica la Munar darrere i he intentat apretar una mica i jo he agafat ritme i al final m'he anat. I bueno, he intentat conservar una mica la tercera posició perquè el circuit està bastant complicat. I bueno, estic content amb la tercera plaça. Malauradament, aquest podi provisional no va ser un bon presagi perquè la segona mànega només va poder fer 10 voltes. La tercera plaça final fou per Miquel Munar, tot i haver abandonat a la primera cursa. Entre la parella de Munars es quedava la plata Biel Pons.
poseu-vos roba vea perquè acabaran ben marrons després de fer uns girs a bord d'alguna de les muntures dels nostres cracs del motocross. Així és cor, anat circuit, sent emocions. Aquí el mèrit es reparteix entre tots els participants, tant per il·lusió, ganes de millorar i esforç anímic i econòmic per poder desplaçar-se, tots mereixen ser considerats guanyadors. La carrera era un poco una réplica del entreno, ¿no? Ya se veía más o menos los pilotos más rápidos y los tiempos más o menos iban un poco acorde con los entrenos, ¿no? He vuelto a hacer séptimo y bueno, lo importante es estar ahí y ir mejorando un poquito y rodar. Pues que tots van molt ràpid. Ho dones tot i fas darrer, a voltes. O sigui que és molt difícil, és una categoria molt difícil. Ningú vol competir, som 7 pilots i els 7 van molt ràpids. 7 van molt ràpids i la gent que té l'edat prefereix no competir. I sempre hi ha d'haver algú que estan des de darrere. Els 3 o 4 de davant van molt ràpid, molt, i és molt difícil quedar amb ells, quedar de veure ells. Hem sentit ses aspiracions eivissenques, però a Menorca ja tenen plans de futur i a Mallorca la convidada està feta. Escoltau si no. Ahora vamos a hacer el circuito un pelín más grande para poder competir el año que viene, esperemos. Tenemos un circuito para entrenar solo. El año que viene nos gustaría ya traer la afición un poco a Menorca, un poco. Estem aquí a Inca, en el territori Sent Emocions, on estic convidat cada dissabte i diumenge a entrenos. Veniu a veure-ho. Tenim aquí en Bore, que sempre mos té una Coca-Cola i un bocadillo en marxa. Estic convidat, veniu a veure-ho, que això és un esport que val la pena. I això és Inca, està darrere el camp del cellista i anem a animar un poc aquest esport, que ho necessita. I de convocatòria realitzada, sigui a Inca, a Eivissa, a Menorca, a qualsevol circuit amb l'Astura Vermella com a protagonista. El motocross sempre és generós en quant a moments emocionants. Practicants de totes les generacions competeixen, aprenen, gaudeixen i fan gaudir. Si voleu seguir-los, no vos perdeu les properes edicions de Dalt i Gas, perquè mai abandonarem uns pilots que són terrenals, però que en cada vot toquen el cel del motociclisme més pur. És el moment per planificar els propers dies i setmanes en els que voleu que les curses siguin part activa del vostre temps d'esbarjo. Si desitgeu estar en el dia, no perdeu punt de l'agenda de Dalt i Gas. Començant pujant damunt dues rodes amb la prova de motocross que tindrà Casablanca com a escenari. Allà podreu veure participants de les categories de 65, minicross, pitbikes i promeses. El circuit de la Cuma de la Pitiusa del Nord acollirà la tercera prova del regional d'autocross. Turismes i carcross no faltaran un esdeveniment que, per molt en fora que estigueu, sempre és identificable gràcies a la pols del camí. I també escalfa motors una nova cita de la lluita sense descans contra l'enemic que mai es rendeix. El cronòmetre. Dia 31 en el circuit Mallorca de Llucmajor podreu admirar diversos models a la seva participació en la Super Lap Battle 2015.
Final Lap per una nova entrega de Dalt i Gas que esperam hagi passat tan ràpid com el gir perfecte de qualsevol dels nostres cracs desvolant i desmanillar. Ara és moment de canviar pneumàtics en forma de nous reportatges i repostar una benzina plena d'octanatges d'il·lusió. Tornarem d'aquí a 7 dies, però mentrestant ja sabeu que teniu en el vostre abast tots els programes emesos en el web www.daltgasib3tv.com i que podeu interactuar amb nosaltres en els perfils de Facebook i de Twitter. I recordeu que la millor volta encara està per arribar i quan ho faci que vos agafi amb els 5 sentits a punt i amb la veu preparada per cridar ben fort. Dalt i Gas!